Sí, la reforma laboral, que ja d'un temps en marxa i en vigor, el que ha provocat fonamentalment és la precarització. La precarització en el que seria els sous, els llocs de treball, el temps de treball. En principi, el Partit Popular el que diu és que s'ha generat treball, sí, treball que pot ser d'una setmana, de 15 dies, de 2 hores. Per nosaltres, generar treball és una altra cosa, és generar treball, llocs de treball de qualitat. Com se generen aquests llocs de treball de qualitat? Pues, entre altres raons, se pot generar llocs de treball de qualitat sobre una economia que estigui basada en una sèrie de pilars bàsics en els quals, per exemple, l'especulació no tinga cabuda, o, per exemple, no es deixa a l'arbitrarietat de les empreses el decidir de si tirem a una persona perquè pensem que no anem a arribar als mínims de beneficis pactats o negociats. El que està clar és que la temporalitat és un càncer perquè no permet afrontar, especialment entre la gent més jove, projectes de futur, com vas a comprar una casa o llevar un pis i saps que igual d'ací un mes estàs al carrer. Després els sous realment són sensiblement inferiors als de fa un temps i, òbviament, amb una qualitat econòmica de vida francament millorable, doncs és difícil afrontar reptes de futur. La derogació de la reforma laboral al capdavall serà una necessitat perquè no podem anar cap a un món en el qual la gent treballadora no pugui afrontar mínims reptes de futur que no siga més enllà d'un mes o 2 mesos. Estem parlant que sempre hi ha un repunt quan hi ha moments puntuals, en moments estacionals com ara Pasqua, vacances de Nadal. En aquest cas, diguem-ne que és com un bufit, allò passa. El treball, els llocs de treball de qualitat són duradors, aporten un benefici a la comunitat, podem estar parlant de l'economia verda, podem estar parlant també de l'economia del bé comú, és a dir, buscar nínxols de treball de qualitat i que puguen permetre afavorir un futur mínimament digne per a la gent treballadora, especialment per als joves, que són els més necessitats.